Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, senyora Mezquita, preferic estar entre companys que donen calor que no entre companys que claven punyals. I, per tant, m'agradaria matisar-ho, no? Dit això... Puc acabar? Continue. Bé, a mi, en primer lloc, m'agradaria destacar que el Partit Popular... Com, senyor Folgado? Continue. En fi, ahí se nota l'educació d'alguns. Nosaltres, des d'Iniciativa Compromís, donem suport a que les treballadores i treballadors de la residència de la tercera edat Verge de Gràcia cobren. I aquesta és la nostra prioritat. I que els usuaris i que les famílies dels usuaris estiguen tranquils i tranquil·les perquè saben que els seus familiars, dependents, persones malaltes, no estan en perill de quedar-se fora. Aquesta és la nostra prioritat. En canvi, la d'altres, i lamento molt, senyora Llop, però són vostès, la prioritat són els bancs. I no ho dic jo, ho diuen les lleis que firma el seu president de partit, el senyor Mariano Rajoy. I mire, senyor Folgado, vostè és membre de l'executiva nacional del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Parlen el senyor Cabré i digue-li que paguen a la gent de Vila-real, si realment li preocupen. Perquè aquesta és la solució, senyora Llop, no n'hi ha una altra. L'única solució és pagar el que es deu, pagar-li a la gent que ho està passant mal, perquè són famílies que porten mesos sense cobrar. I un banc, si se demora el pago no sofriran, però aquestes famílies, si no es paguen el mes, possiblement no poden plenar la nevera, possiblement es tallen la llum, possiblement es queden sense telèfon mòbil. I aquestes són les famílies que han de ser prioritàries per al govern i no la banca que si no pot pagar una nòmina o de llate o qualsevol cosa d'aquestes no passarà res. No crec que sigui una cosa per estirar-se dels pèls. I per tant, nosaltres des d'Iniciativa Compromís considerem que cal tindre respecte cap a la gent a la que se li deu diners i gent que està qualificada per a poder tractar els nostres majors, gent que són un jaciment d'ocupació. És que el que haurien de fer és potenciar les residències de la tercera edat, és que el que haurien de fer és ficar més diners perquè és un lloc que crea empleo i vostès no només no fiquen més diners, sinó que damunt no paguen. I per tant, si crear ocupació és la seva primera prioritat, han de pagar i ficar més diners en aquest sector. I per tant, jo crec que avui, per molt que voten que sí, el seu partit continua sense pagar. Moltíssimes gràcies.